El bedoll o bedoll comú, Betula pendula, és un arbre caducifoli que pot arribar als 30 metres d'altura i és molt comú a l'Alt Pirineu. Tot i així, anys enrere n'hi havia molt pocs, ja que era emprat per molts usos diversos. Les seves branques s'utilitzaven per fer escombres per escombrar les llars de foc i la seva fusta també era emprada com a llenya per encendre aquests focs tan importants per la cuina i per escalfar les cases fins a finals del segle XX. A més, la seva escorça es fa servir per construir un recipient molt característic i tradicional de l'Alt Pirineu, les besulles. Les besulles són uns recipients d'aquesta escorça de bedoll que es feien servir per beure aigua a les fonts o també per tal d'escalfar la llet, sobretot els pastors quan eren a la muntanya. Per fer una besulla cap a finals de primavera, al maig o juny, s'ha de tallar un rectangle d'escorça de bedoll. Només farem servir la primera capa i la segona ha de ser verda per tal de que la besulla ens quedi bé. Un cop tenim aquesta primera capa, el que hem de fer és doblegar-la perquè agafi volum, com si tanquéssim un regal.